Una nova edició que confirma i consolida a la volta pues, esta prova popular, l'última cursa esportiva que dona la clausura a l'acte esportiu, als actes esportius del 2019. Conforme dic i pense, és una cursa que té cabuda a tot el món, és una cursa de caràcter familiar i per la qual aprofite pues, per veure si en guany són capaços d'incrementar un poquitiu. Mantindre és un èxit ja, però si poguéssim incrementar el número de participants seria genial. Poden fer-la totalment familiar, popular, és una cursa no competitiva, ho recordem, no és competitiva, on tenen cabuda tota la família pot participar. Des dels 20 minuts abans que començarem a les 4:30, comunicar de que ja l'any passat ja es va iniciar. Tots els membres, tots els que s'inscriguen tindran una samarreta de record de lo que és la cursa. Tot això és gràcies també a l'esforç que fa la Mútua per poder fer la cursa més gran i amb més qualitat perquè la gent puga inscriure's i que pugui participar. Que sàpien que quan demanem les inscripcions és perquè, a veure, també n'hi ha un segur ahí, que recolza la cursa. I entonces, clar, tot això porta una sèrie dins dels dies que queda la Sant Silvestre, perquè tenim totes les festes de Nadal pel mig, però sí que l'assegurança ens demana pues, els llistats perquè sigui una cosa totalment regular i formal i que puguin tindre el servici en cas de necessitar-ho. I des d'avui mateix estaran les inscripcions ja obertes perquè la gent pugui escriure's. El recorregut és el mateix, que ja la gent normalment se'l coneix, però si acaso fem una miqueta menció de... Eixim des del Parc de Cervantes, des de dins del mateix Parc de Cervantes, passarem per Alsamora, Pont de Sant Roc, Alameda, Pont de Sant Jordi, Santo Tomàs, Plaça d'Espanya, Carrer Major, Placeta del Carbó, Sant Miquel, Santa Maria, el carrer del Carme, Puríssima, Sant Jaume, per el lateral de l'escola, que baixem al barranc de la Llavona, no, de la Llova, perdona. Els Tins, fins al cruce de l'antic camí de Madrid, encausament del riu, per els Tins fins al Casares, el que és el museu del MOBA, dels bombers. I després fem la tornar, en la qual ja eixim altra volta al País Valencià, poder entrar al parc de Cervantes. L'hora oficial i d'eixida és a les 6 de l'esprà i aquesta cursa la fem molt rapideta perquè la gent té ganes de... Recordem que a mesura que vagin entrant els corredors ja sabrem qui són els guanyadors que per sorteig també tenen uns regals. Al no ser competitiva, no n'hi ha medalla, no n'hi ha pòdium, però sí que n'hi ha uns regals preparats. La replegada dels dorsals serà en el centre d'Alzamora, en el centre comercial d'Alzamora. I allí serà el dilluns, dia 30, per l'esprà, des de les 6 a les 9 de la nit. Tot. Nosaltres, on més implicats hem estat sempre, a banda de la distribució de dorsals, que ha comentat Miguel, ha sigut en les curses de Xiquets Xocotets. ¿Vale? Estarem allí des de les 4:30 i farem 5 categories. Menudets, per benjamins, alevins i infantils. Els menudets aquest any abarcaran des nascuts en el 2014 al 2019. Els prebenjamins 2012 i 2013, els benjamins 2010 i 2011, els alevins 2008-2009 i els infantils 2006 i 2007. A partir d'aquestes edats ja crec que estan tots els xiquets fent la cursa gran. Les distàncies són acoplades a el que tenim allí, que és el parc de Cervantes i la carretera que hi ha baix, que baixa a urgències, està baix a una redoneta que hi ha, entonces s'acoplem ahí, pas menudets seran 200 metres, pas prebenjamins 300,
pas benjamins 400, pas alevit 800 i pas infantils 1.300. Val? I, però sí que m'agradaria dir als atletes alcoians que ens faciliten la tasca, que perguen 10 minutets i que intenten arreplegar el dorsal abans. Més que res, perquè és una cursa popular, com bé deia Miguel, no és competitiva, la gent del club no té que controlar res després de la donada de dorsals i a molts atletes del club que en altres curses que organitzem no poden participar perquè tenen que estar a l'organització, en esta, quasi tots, és que estan a l'organització, després fan la cursa. Entonces, quan més prompte vingueu o quan més prompte replegueu el dorsal, més prompte ens alliberareu a nosaltres i més prompte podrem dedicar-se també a lo que en definitiva és agrar, que és córrer.